Avui, la princesa Kevin, de Michael Scofield. No sé com es pronuncia, la veritat. En Kevin és una princesa. Els altres ja se'n poden riure, que li és ben igual. En Kevin és una princesa i no se'n parli més. La seva germana li ha deixat un vestit, unes sabates de taló i unes quantes joies. Ha agafat el maquillatge de la seva mare i ara en Kevin és una princesa. La veritat és que no veu quin mal hi ha a disfressar-se així. Quan ens disfressem és perquè no ens reconeguin, oi? Si no, disfressar-se ja no tindria cap gràcia. I per començar, qui ho diu que només les nenes poden disfressar-se de princeses? Va, home, va. A ell li és ben igual si a les nenes de la seva classe els ve de gust disfressar-se de cowboys o de cavallers. Que facin el que vulguin. Per cert, parlant de cavallers, a en Kevin li aniria molt bé trobar-ne un, perquè una princesa sense cavaller és com un cavaller sense princesa, i així la cosa no acaba de rotllar. El problema és que cap dels nens que van disfressats de cavaller no li volen donar la mà. Deuen pensar que això s'encomana, que si toquen en Kevin, ells també es transformaran en princeses. Quina colla de gallines. Mireu la Chloe, sembla que vagi disfressada de mitjó. Que no vaig de mitjó, vaig de drac. La disfressa li ha fet el seu pare, però no li ha quedat gaire bé. Té més traça per cuinar, el pare de la Chloe. L'altre dia va fer cuscús de verdures per llapar-se'n els dits. Com tu diguis, però a mi em sembla un mitjó. Saps que et queda molt bé aquest vestit? Fa la Chloe amb un somriure. No tens calor vestida així? Li demana. Sí, m'estic fregint. A veure si això s'acaba aviat. En Kevin també té ganes que s'acabi. Els peus li fan un mal terrible. Com s'ho fan les noies per suportar les sabates de taló? Si és impossible, són una autèntica tortura. No deu ser gens fàcil ser princesa cada dia. Kevin, què plores? No, és el maquillatge, que em pica els ulls. Em sembla que m'he posat massa. Va, una última foto pels pares. Somrieu! Uf, ja està. Per fi en Kevin pot anar a canviar-se. Quina murga! Es pot saber com es treu aquest vestit? Espera, que ja t'ajudo. Encara et queden un munt de coses per aprendre per ser una princesa de debò. Ah, no, de cap manera. Això de ser princesa és massa complicat. La propera vegada em disfressaré de sirena. Qui conta contat, aquest conte s'ha acabat. Què en penseu d'aquesta història? Feia bé el Kevin disfressant-se del que ell volia, sense pensar en el que diguessin els altres? Hi ha coses d'aquest llibre que a nosaltres no ens acaben de convèncer. Com, per exemple, per què la princesa havia de trobar un cavaller? Necessàriament, un cavaller ha de tenir una princesa? Reflexioneu.